Per començar, crec que portar dispositius mòbils a la butxaca ens serveixen molt per conèixer gent. No cal que desenvolupem només aplicacions per gent sorda, per gent cega, perquè això no té futur, perquè aquest col·lectiu és molt petit i per tant no és rentable. Que les aplicacions socials siguin útils no vol dir que siguin políticament correctes. El que fem és aplicacions per fomentar l'autonomia i no només ens volem centrar en l'autisme, sinó també en altres trastorns. Llavors el que tenim que fer és buscar, quan fem una aplicació, pensar que la podrà fer servir tothom. I, de fet, nosaltres vivim del 15% de l'import total dels lloguers que es duen a terme. Llavors nosaltres funcionem si funciona el servei. Catalunya és un país que sempre ha apostat moltíssim per les noves tecnologies. Vam ser dels primers països en tenir Wikipedia. Hi ha propietaris que en mesos bons poden arribar a guanyar 1.000 euros al mes. Com més persones l'utilitzen, més diners generen, i llavors la gent, és el que deia abans, és una aplicació solidària, com més persones el puguin utilitzar, generen recursos perquè la gent que té discapacitat puguin utilitzar també una aplicació per ells. Una mala aplicació és una aplicació que no respecta l'usuari. Les apps han crescut de forma espectacular els últims anys. Només a Espanya es descarreguen 4 milions d'aplicacions mòbils cada dia i es calcula que hi ha 22 milions d'usuaris actius. Un informe de la Unió Europea calcula que d'aquí a 4 anys 4,8 milions de persones treballaran en aquest sector. Però totes les aplicacions són útils? En aquest contrast ens volem centrar en les aplicacions socials. Que les aplicacions socials siguin útils no vol dir que siguin políticament correctes. M'explico. Podem tenir aplicacions que ajudin als invidents a enviar missatges de text, per exemple, o podem tenir aplicacions que t'expliquin a quines parades del metro de Barcelona hi ha revisors perquè no hagis de pagar el bitllet. És així. Des d'aquí no estic fent apologia de res, però que se sàpiga que socials vol dir socials, vol dir que hi ha una necessitat o hi ha un grup que requereix d'aquesta informació i les aplicacions no deixen de ser un canal per on proporcionar aquesta informació. És a dir, abans teníem pel·lícules, llibres, videojocs, pàgines web i ara les apps són un canal més per donar servei al ciutadà. Una bona aplicació? Una aplicació que et solucioni una necessitat, que et faciliti el dia a dia. Una mala aplicació és una aplicació que no respecta l'usuari, que l'enganya. Una aplicació que potser a la botiga d'aplicacions se't presenta d'una manera i quan te la descarregues n'és d'una altra. Una aplicació que et cobra sense el teu consentiment, una aplicació abusiva, una aplicació que envaeix la teva privacitat, una aplicació que arriba fins allà on tu no vols que arribi. I a vegades de manera involuntària o de manera que nosaltres no en tenim coneixement. Una bona aplicació és una aplicació que respecta l'usuari, que respecta el mercat i la seva competència, que també és important. Que hi hagi competència és molt bo pel sector. Este es el coche de Paco. Su dueño es muy simpático y cuida de él, pero como no lo usa todos los días, pasa horas aburrido sin salir a la calle. Esta es María, una chica encantadora. Comprarse un coche no le sale a cuenta porque solo lo necesita de vez en cuando. El coche de Paco ha tenido una idea. Entrar en la red de SocialCar y conocer nuevos conductores. Hoy María necesita un coche. Entra en la web de SocialCar y se registra gratis. Mira los coches de su zona y se fija en el de Paco. Está cerca y disponible. María reserva el coche de Paco para cuando lo necesita. Lo paga fácilmente en un momento y lo recoge a la hora convenida. Paco le da las llaves y María se lo lleva a pasear. Como es un coche SocialCar, tiene un súper seguro para que Paco, su coche y María estén muy tranquilos. El coche de Paco está contento, se siente más útil que nunca. Trabaja y gana dinero para su dueño. Conoce nuevos conductores como María. María tiene coche cada vez que lo necesita y ahorra mucho tiempo y dinero. Y Paco gana dinero sin hacer nada. Todos salimos ganando porque a menos coches, menos contaminación. SocialCar és una plataforma online que el que consisteix és que propietaris de vehicles particulars
que s'enregistren a la nostra plataforma puguin llogar el seu vehicle a altres usuaris que s'enregistren com a conductors tot a través de la plataforma online, supercòmode, des de l'ordinador, des del mòbil, des d'una tableta, de forma que Social Car el que fa és gestionar tot el procés. S'encarrega de la seguretat de les dades, de que tothom s'enregistra adequadament, de que els conductors compleixin amb els requisits necessaris, que els propietaris contractin l'assegurança necessària perquè un particular pugui llogar el seu vehicle, per una qüestió de garantia, seguretat i a més és exigit legalment. I també s'encarrega dels cobraments, pagaments, de tot. Facilita totalment el servei al propietari, al conductor, i l'únic que es fa presencial i que el propietari s'ha d'encarregar és d'entregar el cotxe físicament amb les claus al conductor un cop al dia i a l'hora que han quedat, i el conductor per presenciar-se i igualment a la retornada. Doncs qualsevol persona, sigui de classe mitja, no tan mitja sinó més baixa o alta, és un potencial usuari. De fet, hi ha persones que posen el seu vehicle Social Car a lloguer perquè no es poden permetre els costos que està generant el seu vehicle dia a dia. I gràcies a Social Car poden costejar aquestes despeses que els generen. I també tenim altres perfils com empresaris que tenen el seu cotxe parat i potser és un Mercedes, un Porsche, un esportiu, i que tenen més aquesta mentalitat emprenedora de rendibilitzar els recursos disponibles i que no fan servir. Al final tenim tot tipus d'usuari, tot tipus de vehicle, des de turismes compactes, 4x4, campers, alta gamma, esportius, qualsevol tipus de vehicle és benvingut a Social Car i té sortida per al lloguer, perquè hi ha altres usuaris que estan interessats en llogar-los. De moment volem implementar bé aquest model de negoci a Espanya que no existia anteriorment, testejar-lo bé, ja portem 3 anys i ja podem dir que l'hem testejat molt bé, però encara sorgeixen dia a dia novetats i aprenem moltíssim del dia a dia i per tant millor que estigui tot ben estable aquí a Espanya i el dia de demà per poder anar a un altre país. No cal que desenvolupem només aplicacions per gent sorda, per gent cega, perquè això no té futur, perquè aquest col·lectiu és molt petit i per tant no és rentable. Llavors el que tenim que fer és buscar, quan fem una aplicació, pensar que la podrà fer servir tothom. Per exemple, als Estats Units, a partir de l'any passat, del 2013, totes les aplicacions que tenen que sortir al mercat tenen que ser accessibles. Obliguen que siguin accessibles. Tots els aparells electrònics que surten, tots tenen que ser accessibles. I que si fabricam una rentadora, aquesta rentadora té que ser accessible per a la gent cega, per a la gent que té dificultat intel·lectual, per a la gent gran. Doncs en algun moment determinat la Unió Europea es tindrà que tornar a posar les piles i marcar aquests hits perquè quan desenvolupem tant tecnologia, sigui amb software o sigui amb aparells electrònics o qualsevol cosa, aquesta sigui accessible per tothom. Primer, perquè una aplicació funcioni, normalment se l'ha de descarregar molta gent, perquè tingui èxit. I això no depèn realment d'un finançament, de la idea en si, sinó a vegades hi ha idees que han sortit i sense saber com han tingut un èxit brutal i d'altres idees que semblaven bones, no se sap per què, però la gent no les ha acceptat. A veure, aplicacions que m'agradin a nivell social, serveixen les de lligar? Val. Per començar, crec que portar dispositius mòbils a la butxaca ens serveixen molt per conèixer gent. Moltíssim. És una cosa que potser no hi havíem pensat, però clar, que tu estiguis geolocalitzat en un punt i que siguis conscient que estàs sent geolocalitzat i que se't pot trobar, té moltíssimes coses bones. També en té de dolentes, però en té moltes de bones. Per exemple, conèixer gent. Imagina't que jo arribo en un país europeu o asiàtic i vull conèixer catalans, o vull saber on fan el Barça. Hi ha aplicacions per això. Jo he arribat aquí al rodatge gràcies a una aplicació de TMB. No és una ruta que jo estigui acostumada a fer i quan em dius, escolta, has d'anar a tal punt, poder utilitzar aquesta aplicació, saber en quin moment exacte vindrà l'autobús, el metro o el que sigui. I després hi ha una empresa catalana que es dedica a fer llibres que expliquen problemes d'adults per nens. Com li expliques a un nen, per exemple, que la seva àvia té Alzheimer? Hi ha un llibre que es diu La iaia expert, que explica amb el llenguatge infantil i molt ben tractat que la iaia té Alzheimer i que a vegades no se'n recorda de les coses. Però que no és culpa de ningú, és que la iaia es fa gran.
el que fem és aplicacions per fomentar l'autonomia i no només ens volem centrar en l'autisme, sinó també en altres trastorns, com amb nens amb dèficit d'atenció o nens amb dislèxia. Ara li posem els mitjons. Un peu, l'altre peu... Continua així. Llavors, si intento posar-li, per exemple, el jersei i encara no té posada la camisa, em dirà que no. Vam fer un estudi de mercat de les aplicacions que hi havia i vam veure que d'aplicacions per a aquestes necessitats, que són encara bastant minoritàries, n'hi havia molt poquetes. Sí que hi ha moltes aplicacions per nens, sobretot moltes aplicacions de jocs, però aplicacions didàctiques o aplicacions per aprendre i que tinguin utilitat, per a aquests nens n'hi ha poques. També es fa un zoom de les parts més complicades, com per exemple el botó. Excel·lent! S'ensenya el detall de com se'l tenen que acordar. Tenia que ser un joc en el que el fons de la pantalla fos molt simple perquè els nens realment es focalitzessin molt en el procés de vestir-se. Després ha de ser un joc que sigui repetitiu perquè són nens molt de costums i també és molt important el reforç positiu de totes les accions, és a dir, sempre que facin alguna cosa bé, intentar reforçar molt bona feina o ben fet. En canvi, quan fa un error, continuar animant-lo, perquè són nens que necessiten recolzament positiu. Ara posarem el jersei. Jersei. Passa el cap un braç, l'altre braç i estira cap avall. Ho estàs fent molt bé. Ondebas és una aplicació que facilita la mobilitat dins d'una ciutat. Es tracta d'una app que també és accessible per persones amb discapacitat. Actualment funciona a ciutats com Barcelona o Madrid, però també a poblacions de Canadà i Nova Zelanda. Cartagena 233. Seleccione su destino. Carrer de Cartagena, 233, Barcelona. Calculando ruta. Quan vols anar, jo per exemple em trobo a Barcelona i vull anar al carrer Lluís Miret. El carrer Lluís Miret no és un carrer que es coneixi a Barcelona, no? Potser no sé com s'hi va. Llavors necessito buscar informació per arribar allà. Amb aquesta aplicació poses Lluís Miret, el número, i et diu, mira, tens que anar a la parada tal, agafar l'autobús número 47, baixar-te a tal puesto i caminar un recorregut per arribar al punt on vols anar. Llavors, si vols t'acompanya o si vols no t'acompanya. Sí, jo l'utilitzo, jo soc discapacitat visual, llavors la part d'acompanyament és molt important per mi. No, aquesta aplicació és una aplicació universal, és per tothom. Passa que quan nosaltres dissenyem aplicacions, el que pensem és que no tan sols pot fer la gent que no té discapacitat, sinó, en definitiva, tothom. Llavors el que fem és, en aquesta aplicació, els hi posem parts d'accessibilitat perquè el pugui fer servir altra gent. Llavors tenim, per la gent cega, per la gent que té banca de rodes, els hi busca recorreguts que no hi hagin impediments, o quan, per exemple, aquí a Barcelona no passa, però per exemple a Roma sí que passa, no tots els autobusos són accessibles, llavors et diu quin és l'autobús accessible per pujar, no? Bé, el que valoren que és una aplicació que té moltes utilitats, des de buscar-te un recorregut, fer-te una planificació d'un recorregut, per exemple, si no volem que ens acompanyi, et fan la planificació del recorregut, et dona el temps d'espera en una parada, o et busca les parades que tens més a prop per fer un recorregut i els temps que falten per passar els busos. És a dir, que té moltes altres utilitats, no? Toca el timbre i bájate en la pròxima parada. Tinc la visió de les coses, no? Encara que no estigui mancat de visió, tinc un altre tipus de visió de com necessitaríem les coses i a vegades, des del meu punt de vista, també ajudes a la gent que no té cap discapacitat per arribar als puestos, no? Coses que a vegades no hi penses, perquè normalment les veus, no? Però quan te trobes en una ciutat que no coneixes, potser aquestes coses necessites que t'ajudin, no? Et trobes igual perdut, no? Mira, una cosa molt important, poder arribar a puestos que no conec, que no hi he anat mai. Normalment, la gent que són discapacitats visuals fan recorreguts, ja coneixen, tant si van amb el gos com si van amb el bastó. Quan tenen que anar a un recorregut que no un post que no han anat mai, és molt difícil si no van acompanyats d'una altra persona. En canvi, amb aquesta aplicació, si vas amb el teu gos, te dona totes les indicacions que tens que fer. Llavors el gos diu, en 10 metres gira a la dreta, digues al gos, tu, a la dreta. I el gos, com troba per girar, gira a la dreta. Et dona una independència que abans no tenies. Però no totes les apps tenen èxit. N'hi ha que no són rentables i que no tenen cap descàrrega.
Per això, a l'hora de crear-ne una, cal fer un estudi de mercat i una bona estratègia de màrqueting. Sí, realment hem desenvolupat una aplicació per la ciutat de Terrassa, que es diu Terrassa Finder, i bé, fa pocs mesos la vam acabar i precisament ara estem buscant vies per donar-la a conèixer, vies offline, vies online. És una guia de mobilitat de la ciutat, és com pàgines amarilles però pels telèfons mòbils. Pots trobar qualsevol tipus de comerços o empreses i també informació de punts d'interès turístic, els museus, els parcs de les ciutats, equipaments municipals, tot això ho pots trobar dins de l'aplicació. Va néixer com una idea de negoci. Vam pensar que podríem fer aquesta aplicació per la ciutat de Terrassa i fer diners amb ella, però al poc de tenir aquesta idea vam veure que com a idea de negoci no era factible perquè seria molt difícil monetitzar-la. Però tot i així no vam parar l'aplicació, sinó que vam decidir tirar-la endavant com un projecte més aviat social, oferir-lo de forma totalment gratuïta, tant per les empreses que es volen publicar dins de l'aplicació com pels usuaris que se la descarreguen, i bé, oferir-la un servei més per la ciutat i que a nosaltres ens serveix per donar-nos a conèixer. Ens arriben moltes notícies d'aplicacions que recauden $50.000 diaris en publicitat o que tenen milions d'usuaris. Quantes aplicacions hi ha a les xarxes d'aplicacions, a les botigues d'aplicacions, que no tenen ni una descàrrega? Hi ha moltíssimes. El que passa que només ens arriba la informació de les apps que triomfen, però n'hi ha moltíssimes d'altres que no han aconseguit mai recuperar la inversió. I ja no estic parlant de recuperar inversió, sinó de tenir alguna descàrrega. Per tant, que tothom pugui fer aplicacions és molt bo, perquè vol dir que dones l'oportunitat a tothom de crear el seu contingut i de creure en la seva feina i facilitar-li la feina a l'hora de pujar les aplicacions i donar un servei al ciutadà, però, per una altra banda, aquesta persona ha de ser conscient que pot ser que ningú se la descarregui. Pot ser que no triomfi, pot ser que no es faci ric, que no és tan fàcil fer-se ric amb les xarxes socials, amb una startup i amb una aplicació. Ostres, les notícies jo crec que a vegades donen una imatge errònia. És a dir, està molt bé i han de donar aquesta informació, però també hauríem de donar l'altra informació. Totes aquestes aplicacions que no es descarreguen, tots aquests emprenedors que a vegades no tenen tanta sort. L'estratègia que volem seguir ara és intentar aconseguir diners per introduir el màxim número possible de ciutats, perquè així tindrem molts usuaris i aquests usuaris podem posar publicitat a l'aplicació i finançar-nos d'aquesta manera. Llavors, com més persones l'utilitzen, més diners generen i llavors la gent, és el que deia abans, és una aplicació solidària, com més persones el puguin utilitzar, generen recursos perquè la gent que té discapacitat puguin utilitzar també una aplicació per ells, que és l'única que hi ha al mercat en aquest moment. Aquesta iniciativa existia a Austràlia, que havia nascut sobre el 2006 aproximadament. Cap al 2008 va sorgir a Anglaterra i el 2010-2011, finals 2010, o sigui, més o menys al mateix moment que nosaltres, vam anar sorgint a parts d'Europa, com França, sobretot van sortir diverses iniciatives, als Estats Units també van néixer diverses i altres països d'Europa. Vam sortir tots alhora, per tant no hi havia un benchmarking o una experiència prèvia comparable per poder dir això funcionarà o no funcionarà. Però bueno, ens vam llançar, vam provar i ja estan demostrant que funciona molt i molt bé, que donem solucions i oportunitats a molta gent, que la gent està supercontenta i, de fet, nosaltres vivim del 15% de l'import total dels lloguers que es duen a terme. Llavors, nosaltres funcionem si funciona el servei, perquè si no hi ha servei nosaltres no tenim beneficis ni obtenim la nostra comissió. Catalunya és un país que sempre ha apostat moltíssim per les noves tecnologies. Vam ser dels primers països en tenir Wikipedia en llengua pròpia. Som l'únic país que li ha canviat el nom i li diem Viquipèdia. L'únic país, Som un país, som la 8a llengua més parlada a la xarxa, amb més penetració. Les empreses grans com Microsoft, com Apple, com Samsung aposten pel català. És a dir, que la Generalitat tingui aquesta voluntat d'ajudar les empreses és molt important, perquè realment hem sigut sempre un sector que ha tirat molt endavant. Ara estem dient, no, les aplicacions catalanes... No, perquè quan no eren aplicacions eren programes. Abans n'hi deien programes, no aplicacions, el software.
I abans eren els videojocs, que ara hi ha una altra edat d'or dels videojocs al nostre país. Ostres, tot això formen un mapa molt interessant. Crear una app està a l'abast de tothom i pot ser una bona oportunitat per a moltes persones. A més, les aplicacions mòbils es poden convertir en una font d'ingressos per als usuaris. De fet, el particular que ofereix el seu vehicle es converteix en un microemprenedor, no? Com si diguéssim, perquè no és un negoci, perquè no arriba a punt de negoci, ni és emprenedor, ni és autònom, ni res, però bueno, al final és una rendibilitat i són uns beneficis extra que està traient el seu cotxe. Hi ha propietaris que en mesos bons poden arribar a guanyar 1.000 euros al mes. Estem parlant d'un salari, pràcticament. O sigui, un salari que està molt bé avui en dia, no? Guanyar 1.000 euros al mes. El tema de la crisi el que ens ha portat és que hem après una mica a buscar-nos les garrofes. I a tirar endavant i mira, escolta, si no ho puc fer per aquí, vull fer exactament el mateix, doncs ho faré per allà. Per això han sortit moltes sortides tecnològiques, perquè és una cosa que tu pots anar aprenent amb internet, amb cursos online, i que a més ho pots penjar des de casa teva, no necessites una oficina i un gran equip. Com a usuaris, també una mica això. Ostres, han sortit aplicacions per vendre, per exemple, productes no per eBay, és a dir, que ho has d'enviar per correu, no. Tu et geolocalitzes i envies el producte que vols, poses el preu i algú de la teva zona si el vol comprar. Clar, això va molt bé per coses com llibres, que enviar a vegades per correu pot ser una mica pesat, però escolta, mira, jo em venc aquest llibre per 2 euros, si el vols el pots venir a buscar on jo et digui. Simplement m'envies un missatge per l'aplicació. Clar, això és fantàstic, perquè en lloc d'esperar els 7 dies que trigues a eBay o 10 dies en vendre qualsevol producte per subhasta, tu negocies un preu amb la gent interessada, quedes en un lloc i en una tarda, escolta, pots anar fent via, Pots anar traient-te coses. Sí, podríem dir que ha ajudat més que nosaltres a la societat, a ser conscients i a mentalitzar-nos d'aquesta necessitat d'optimitzar els recursos que tenim disponibles i que no fem servir, així com de compartir-los amb altres persones que els puguin necessitar i no els interessa comprar-los, no? El que diem és que el que s'està facilitant és no tant l'accés a la propietat, sinó l'accés a l'ús dels béns, dels recursos que disposem, no? I sí, clar, potser ens ha ajudat a que potser no tinguem tanta por a l'hora de compartir les nostres coses, de treure'ls un benefici extra i fer un consum més intel·ligent dels recursos, sobretot. El mòbil ha canviat la nostra manera de fer. Sempre el portem a sobre, el consultem constantment i l'utilitzem amb molts i diversos objectius. Cada dia neixen noves aplicacions. Tot i així, encara hi ha moltes vies per explotar en l'ús de la tecnologia mòbil.